L'Àrtic s'està calfant entre dues i tres vegades més ràpid que la mitjana del planeta pel canvi climàtic. Una situació a la qual no són alienes les belugues, que estarien bussejant més sovint i a més profunditat per a menjar. Podran adaptar-se al nou context? Investigadors de la Fundació Oceanogràfica València pretenen resoldre la qüestió. L'equip lidera el primer estudi del món que avalua la tolerància de les belugues al canvi climàtic amb la participació voluntària de 9 d'aquests cetacis. És la primera vegada que es disposa d'informació detallada sobre la respiració de les belugues i resoldre, per fi, si poden invertir més energia a buscar aliment. Després de mesos d'entrenament, aquests mamífers van aprendre a alternar voluntàriament la seva respiració normal amb exhalacions forçades. En cada respiració, les belugues intercanvien el 30% de l'aire en els seus pulmons, entre dues i tres vegades més que els humans, i respiren cada 10 o 15 segons. Una aportació clau per estimar la capacitat d'adaptació dels cetacis de l'Àrtic a les alteracions de l'ecosistema.